Leonor es Converteix en la protagonista de la darrera disputa entre Català y un conegut col punto centrado laborador de televisión. Leonor s'ha convertit en el principal motiu de disputa entre Jorge Javier Vázquez y el col punto centrado laborador de Telecinco, Miguel Temprano. Y tot arran d'un comentari que l'expresentador de Sálvame va compartir a través de les seves xarxes socials. El passat 8 de novembre, dues setmanes després de celebrar-se el 18è con acento grave aniversari de la princesa, el de Badalona va tornar a escriure al seu compte de Twitter. Però en aquesta ocasió ho va fer per compartir amb tots els seus followers la seva opinió més sincera sobre l'aniversari de l'hereva de la corona espanyola. Sens pensar-s'ho dues vegades, el Televisiu no va tenir objeccions en posar el focus sobre el qüestionable paper que va jugar la princesa Leonor durant la seva festa per la majoria d'edat. Tal com va assegurar Jorge Javier, pel que fa a Leonor, em va quedar força fred. Pot ser, fins i tot, vaig sentir pena per ella, va apuntar el comunicador a continuació. Em sembla una tortura Heiber d'assistir a concerts de música que ni et van ni et venen, sopar amb gent que no t'interessa llans ni mica, somriure per obligació. Unes paraules que, segons sembla, no li van sentar llans bé a més d'un. Tan és així que Miguel Temprano, col punto centrado laborador d'Así és la vida, no va trigar en sortir públicament a carregar contra Vázquez pels seus atacs a Leonor. Leonor, la raó del darrer disgust de Jorge Javier, pitjor és estar presoner dels teus complexos. La jura de la Constitució de Leonor continua donant molt de què parlar. En els dies posteriors a aquest històric moment per a la Casa Reial, han sortit a lluir diverses anècdotes que es van produir aquell dia. Però ara, ha estat Jorge Javier Vázquez qui ha tornat a generar polèmica al voltant del 18è con acento grave aniversari de la futura reina d'Espanya. Tan és així que, després de compartir a xarxes la seva opinió sobre l'actitud que va tenir la princesa aquell dia, diversos usuaris de Twitter no han trigat a encarregar durament contra ell. Tot i això, el comentari que més ha cridat l'atenció ha estat el de Miguel Temprano. Aquest col punto centrado laborador de Mediaset España no ha dubtat en donar la cara públicament per la princesa Leonor. Per això, i després de llegir el polèmic tuit del presentador de televisió, no ha trigat a respondre'l per la mateixa via. A través del seu perfil de Twitter, i a mou de burla, el comunicador ha compartit diverses imatges del català. Però el que més ha cridat l'atenció ha estat el missatge que ha dedicat a Vázquez en un intent per defensar públicament Leonor. Pitjor és estar dins aquest cos presoner dels teus complexos, no aprendràs res de la teva experiència? Assumeix el teu primer i després podràs entendre la princesa. Per què tu de reina no exerciràs mai? Com es podia esperar? Altres usuaris de la xarxa social no han volgut deixar passar l'ocasió per posicionar-se en aquesta nova guerra mediàtica. Això mateix penso jo. Quant donaria ella a Leonor per asseure's en un banc a menjar pipes amb les amigues despreocupada i feliç, li ha donat suport una internauta. Molts altres han apuntat que és el peatge que ha de pagar per ser la futura reina. Res comparable al que tu has hagut d'empassar per arribar on ets i, precisament, no és un trono, ha apuntat un usuari. Tot i això, Jorge Javier no ha pogut esquivar els comentaris ofensius, em sembla que tu et creus el melic del món i ja t'asseguro jo que no. Tu creus que a Leonor li importa el que tu em pensis? Estàs donant cops de fe que no és ell pies ni per on tirar. Sálvame s'ha acabat, gràcies a Déu, l'ha atacat una de les set detractores.